¿Quién eres tú? Antes de decirle a usted quién soy, No way, girl, you're living in a dream. La guerra, todo se puede comprar, excepto amor, prestigio, identidad. N'hi ha dues vegades que comença l'any. Una és en gener i una altra és en setembre. I és que setembre és un mes on hi ha molts canvis o és un mes on comencen moltes coses noves. Pots acabar l'institut i estar començant la carrera, pots haver acabat la carrera i estar buscant treball o estar estudiant una altra cosa, que no sé, jo crec que és normal estar un poc perdut, no? O sigui, no sé, a mi me passa d'arribar a, no sé, com de fer un poc un anàlisi de dir, vale, qui soc, què m'agrada, què vull fer, com soc, no sé, totes aquestes preguntes al final és un poc la identitat, en plan, qui soc jo, d'on soc i per què soc així. La segona accepció d'identitat en el Diccionari Normatiu Valencià diu conjunt de trets propis d'un individu o d'una col·lectivitat que els caracteritzen. I també la cinquena accepció, que va un poc en aquesta línia, diu consciència que una persona té de ser ella mateixa i diferent de les altres. És un terme com supercomplex, en termes filosòfics o sociològics o psicològics. A veure, que jo no soc així experta de res, però bueno. En este vídeo anem a parlar de dos llibres que, si hagués de definir-los en una paraula els dos, és identitat. Una altra cosa que, per exemple, tenen en comú és que estan escrits per els dos, ambdós estan escrits per dones joves. Els dos llibres en qüestió són Atrapa la llebre i L'estrangera. Este és d'Edicions del Periscopi i este de l'altra editorial. Sé quan m'agrada un llibre perquè em fa pensar coses o em fa qüestionar-me coses i aleshores el tinc clavat tot el dia ahí i no puc parar de recomanar-lo o de parlar d'ell o del que siga. Aleshores, bueno, pues ja estic parlant una altra vegada d'Atrapa la llebre. pero no pasa nada. Tracta la relació entre les dues protagonistes, que són dos amigues, i ambdues són amigues de la infantesa en Bòsnia. Aleshores, tenim per una banda Sara, que és la protagonista, la que conta la història, que és emigrada, és a dir, de Bòsnia, després se'n va a Dublín a treballar de traductora, i després està la seva millor amiga de l'època, que no emigra, que es queda allí, que és l'Egla, i que veurem que són dues persones molt diferents. Sara té més la cultura sèrbia i l'Egla té la part més de la cultura musulmana. De fet, després pateix les conseqüències ja de canviar-se el cognom i el nom i tal. Creixen en un context de guerra, de conflicte bèl·lic i també de barreja cultural i de xoc. Hi ha moltes diferències entre elles dues que ens donen un poc senyals de com Sara percep la seva identitat. Este llibre se compara un poc amb Alice en el País de les Meravelles, no només pel fet de la llebre, que té un significat molt important respecte també a la identitat, perquè l'autora explica que en la llengua original en què està escrita la novel·la, llebre i conill s'utilitza la mateixa paraula. Aleshores, és un poc la representació d'aquesta crisi d'identitat, de no saber si és una cosa o d'altra, si és d'un lloc o d'altre. A banda, en Alicia en el País de les Meravelles, sempre se li està preguntant a Alicia que qui és i d'on és. I és un poc les preguntes que Sara, la protagonista d'esta novel·la, intenta tindre superclares per a no perdre's, per a no tindre aquesta crisi d'identitat. ¿Quién eres tú? Ya no lo sé, señor. He cambiado tantas veces que ya no lo sé. Tampoco yo lo sé. Explícate. Es que no podría explicarme, señor. Porque yo ya no soy yo. Te has enredado. No puedo explicarme con más claridad porque tampoco lo entiendo yo. Al final, Sara és la xica culta i amb sort que ha pogut emigrar d'allí. Pareix que hagi renegat un poquet de tot el seu passat o infantesa perquè tampoc es du bé en la seva família. L'Egla, per exemple, no té veu, no pot contar la seva història, és Sara la que la conta i veiem com hi ha llacunes o malentesos entre els records que té Sara i els que té l'Egla, perquè aquesta història barreja records de la infantesa amb el present d'ara, que és una mena de road trip buscant el germà de l'Egla. Un apunt molt ràpid és que Irene Rodrigo té un vídeo on també parla d'aquest llibre i parla més sobre la memòria del protagonista i sobre com no s'hem de fiar tant dels protagonistes quan conten les coses. Però, com anava dient, una cosa que tenen en comú, jo crec,
este i el següent llibre, que és L'estrangera, és justament la importància que jo crec que per a aquestes dues autores té el fet de poder tindre una veu i contar la teua realitat, contar la teua història, contar el teu relat, no? Perquè al final en L'estrangera és un assaig personal i unes memòries de la seva infantesa i de la seva família. L'autora hi ha un moment que diu alguna cosa així com l'escriptura és l'estigma de qui sobreviu, perquè Claudia Durastanti és filla de dues persones sordes. Claudia Durastanti naix en Brooklyn i és emigrada perquè els seus pares i la família dels seus pares, que són italians, quan ella ha nascut, se'n van una altra vegada a la Basilicata, que és com una regió del sud d'Itàlia. El fet de la migració ja té un paper molt important en el tema de la identitat, tant per a la protagonista d'Atrapa la llebre de Sara com per a Claudia Durastanti en L'estrangera. I al final Claudia Durastanti és dona que, per cert, Bòsnia en Atrapa la llebre està representada en una dona de classe baixa. Aleshores, Claudia Durastanti també és dona, és migrant, és filla de discapacitat, té uns pares molt peculiars perquè són dues persones que han fugit de la condició de discapacitat. És a dir, no els agrada parlar en llenguatge de signes, prefereixen llegir els llavis, no? O sigui, són dues persones que el tema de la identitat... Al final, en aquesta història també la identitat està molt present precisament per això, perquè fugís un poc de les etiquetes, no? Per exemple, també el tema de la classe. Els seus pares viuen amb l'estela de que són classe mitjana i realment hi ha moltíssimes reflexions respecte al nivell econòmic que tenen. Hi ha una pel·lícula respecte a este component de classe que hi ha molt present així, que es diu Jo, Daniel Blake. You've done nothing to be ashamed of. You're alone with 2 kids. You've done amazing. I've seen it before. Good people on the street. You could lose everything. Well, I'm not going to give up. When you lose your self-respect, you're done for. El tema del llenguatge, com estava dient, està molt present i es veuen també moltes crisis d'identitat que pot arribar a tindre ella, no? Perquè també com ella no és igual que els seus pares, també arriba un moment que quan és major veu una barrera entre els seus pares i ella, que és justament el llenguatge, és justament el poder escoltar, i això també és molt interessant de llegir. Esta família tan peculiar que li ha tocat a Claudia Durastanti, la infantesa que també ha tingut tan peculiar, la condiciona després en la seva vida adulta i en la seva manera de relacionar-se quan és més major, tant amb sa mare com amb les seues parelles, amics, amistats, gent del treball, perquè al final Claudia Durastanti és una italiana-americana que naix en Brooklyn, se'n va al sud d'Itàlia i després acaba treballant en l'Anglaterra post-Brexit. Crec que este llibre que va sobre els 90 i l'època actual i on l'autora és dels 80 i aleshores te conta la seva vida fins a l'actualitat, es veu molt el paper tan rellevant que té la identitat en aquestes dues dones, en Sara la protagonista i en l'autora d'este llibre, i jo crec que un poc al final la conclusió o la reflexió d'este vídeo és que la identitat és un còctel de molts factors que no podem controlar, la família en què hem viscut, la regió on hem nascut, les amistats que hem tingut, el col·legi al que ens han dut els nostres pares. Hi ha moltíssims factors que ens determinen a nosaltres com a persones. Per a mi, trenca un poc els discursos estos o els lemes estos de som lliures, tu pots fer el que siga, persegueix els teus somnis perquè tu eres capaç de tot. També està bé ser realista i ser conscient de les teves possibilitats. Sí que he arribat a una conclusió, això estic contenta, però no sé si m'he explicat el que volia explicar. Però vaja, que aquests dos llibres van sobre identitat, són dones joves, són llibres de bastanta actualitat perquè tracten coses des dels 80-90 fins a l'actualitat i vos poden fer pensar molt.